Hola, bona tarda. Què tal? Estem a punt ja per fer ioga? Vaya dia hem tingut avui, Mare de Déu. Ara fa caloreta, però durant el dia per aigua no serà aquest any. Bueno, doncs res, començarem. Columna recta, les mans juntes. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira per cantar. Gurudev Namo. Namo Gurudev Inspira profundament i retén. Expira. Sagna. Vale, anem a escalfar una miqueta les lumbars. Agafem els genolls i fem girs. Agafant aire quan anem enrere o traiem quan anem endavant. Inspira. Expira, canvi de sentit.
Inspira. Expira. Agafa't els genolls. Inspira, expira. Inspira. Expira. Mans als ombros. Columna recta, inspira a l'esquerra, expira a la dreta. Inspira. Expira. Qui pugui que segui sobre els talons, qui no que es quedi sentat en postura fàcil. Vale, mans a sobre les cames, ens inclinem uns 30 graus enrere, la barbeta cap a la clavícula, respira llarg i profund. Qui estigui sentat en postura fàcil, doncs que s'agafi els genolls i que s'inclini enrere també.
Respira llarg i profund. Inspira, torna a la teva posició inicial. Expira. Ens abracem, els braços enganxats al tronc i de dreta a esquerra. No desenganxis els braços del tronc, enganxats. Inspira. Expira. Seiem i estirem les cames. Les mans al costat de les caderes, estira les cames i fem copets. 20 copets. A veure, sí, 20 copets, Tornem a seure a sobre els talons qui pugui. Repeteixo, qui no, en postura fàcil que faci el mateix, Nosaltres els portem a sobre els talons, Tornem a abraçar, braços enganxats i tornem de dreta a esquerra, al mateix costat.
Inspira. Respira. Ens posem en gat i vaca. I farem el gat i vaca. Inspira, expira. Inspira. Expira, baixa en postura de bebè, estira els braços. Ulls tancats, recorda sempre amb el cap avall, ulls tancats. Inspira, vés corbant l'esquena. Recorda que l'últim que puges és el cap, expira quan arribis a dalt. I estómac que tenen. Cames juntes. Tancament de venus per darrere. Pugem el cap al pit. Les mans enganxades a baix, a les natxes. Respira llarg i profund. Pensa bé les cames, el cap i el pit amunt. Respira llarg i profund. Inspira. Expira, baixa a poc a poc. Ens agafem a peu esquerre amb les dues mans i el portem cap a la natxa. Apreta'l.
I aguanta, barbeta a terra. En aquesta postura no puc parlar. Vale? Peu cap a la natxa, la barbeta a terra i porta el peu cap a la natxa. Respira llarg i profund. És apretant el peu cap a la natxa, és que si m'hi poso jo no puc parlar. Però llavors no se sent bé. Aguanta. Inspira, apreta el peu. Expira, deixa anar. I canviarem de peu. Agafarem el peu dret. El portem cap a la natxa. Barbeta a terra. Respira llarg i profund. Ves-lo apretant cap a la natxa. Inspira, apreta el peu. Expira, relaxa. A poc, seguim en postura fàcil. L'exercici que heu fet ara, estirem els quadríceps, donem elasticitat a la columna, treballem la zona lumbar, aquest que heu fet el peu cap a la natxa. I m'he donat compte que si quan estic estirada vaig parlant amb els vídeos que he anat gravant, hi ha exercicis que no se senten bé. Llavors prefereixo ensenyar-vos-el i seure i que el feu vosaltres, perquè si no el sentiu o no us ho puc explicar bé. Vale, fem tancament de venus per darrere. Inspira a l'esquerra, expira a la dreta. Inspira. Expira. Farem granotetes, de puntetes. Ja les trobàveu a faltar, veritat? Vale. Per temps, per temps. Anem fent fila per temps.
Vale, i separem. Vale, suposo que ja estareu, seguim en postura fàcil. Us explico. Braços en creu. Agafem l'aire, pugem uns 60 graus, l'esquerra baixem el dret. Vale? I aquí el mateix. Farem 10 vegades, o sigui, serà 1, 2, 3, 4, 5, perdó, 12, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. El 13 és a dalt. I tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Inspira, estira els braços. Expira, relaxa. Vale, tal com estem, amb les cames creuades, els genolls el més junts que puguis, abraça't, i baixem el cap als genolls. Ulls tancats, Relaxa't en aquesta postura. Respira llarg i profund, no treguis la postura. Relaxa't amb aquesta postura. Relaxa el coll, el cap. Relaxa el cap, deixa que caigui el cap. Relaxa els ombros. Ves baixant cada vegada una miqueta més. Relaxa les cervicals. Relaxa l'esquena. Respira llarg i profund, recorda ulls tancats. Ves respirant llarg i profund, ves relaxant l'esquena.
Inspira, torna a la teva posició inicial. A poc ves corbant. Expira i relaxa. Agafem les mans, estira bé. Mantén aquesta postura estirant bé la columna, el cap al mig dels braços. Observa com si t'estiressin del mig del cap, amunt fin. Inspira, ves baixant a poc, agafa't les mans amb l'anament de Venus a darrere, aixeca els braços només que puguis, també respira llarg i profund, aixeca'ls per darrere. Estira bé amunt. Respira llarg i profund. Inspira. Torna a la teva posició inicial. Baixa els braços. Expira. Farem també el tancament de Venus per darrere, enganxats a baix, al còccix, en postura fàcil, tal com estem. Inspira dalt, expira baixant i pujant els braços. I anem fent això. Agafant aire dalt, el traiem baixant. Inspira. Expira. Fem gem mudra, el pulgar índex junt. Inspires a l'esquerra, expira a la dreta. Inspira. Expira.
Continua amb el Jan Mudra, les mans a sobre els genolls, columna recta. Observa el teu cos. La teva respiració. Posem les mans a sobre el front, la mà dreta sobre l'esquerra, els pulgars avall, pressionant les sients una miqueta. La mà dreta, els dits de la mà dreta a sobre els dits de la mà esquerra. Els pulgars cap avall, cap a les orelles, cap a les sients, pressiona una mica. Respira llarg i profund. Aquest exercici s'ha de fer per les 3, la mal de cap. Inspira, ves-te deixant anar. Expira. Ens estirem amb l'estómac a terra, braços estirats. Dic perquè un cop estic a baix, com que l'altaveu el tinc aquí dalt a l'ordinador, doncs jo quedo molt a baix, llavors no em sentiu tan bé. Estómac a terra, braços estirats, per sobre el cap, estireu del tronc, estireu-se bé, sense fer-vos mal per això, però estirats. Dobleguem les cames. Ho veieu, oi? I els dos peus junts els deixem caure cap al costat dret. Podeu posar els braços com vulgueu, un coixí, o deixeu caure els dos peus cap al costat dret. I girem el cap cap al costat esquerre, això sí.
Canviem de costat, ja es caiguin cap al costat esquerre, el cap cap al costat dret. Tornem a girar cap a l'esquerra. Cap al costat dret. Ens posem al centre, estirem les cames, torna a estirar els braços. A poc ens posarem a sobre els talons, baixarem a l'esquerra de bé i ens agafarem la planta dels peus. Inspira, ves corbant l'esquena. Recorda que l'últim que puja és el cap. Expira quan arribis a dalt. Seiem en postura fàcil. Ja mourem les mans. Columna recta. Només vull que observis la teva respiració. Si venen pensaments, no t'aturis, deixa que passin i et concentres en la teva respiració. O intentar escoltar els batecs del cor. Intenta concentrar-te amb tu. Deixa que passin els pensaments. Columna recta. Porta la concentració en els teus dos dits, en el pulgar i l'índex de les dues mans. Observa el contacte d'aquests dos dits
Nota el contacte, apreta una miqueta sense fer-te mal, però que el notis el contacte bé. Observa la postura de les teves mans, els altres dits, estirats, mirant en l'aire. El contacte de les teves mans amb els teus genolls. Inspira. Expira. Asseguem les mans i ajuntem les mans. Que la terra se'l il·lumini, que l'amor et rodegi, que la llum pura interior t'ajudi en el teu camí, t'ajudi en el teu camí, t'ajudi en el teu camí. Inspira profundament i retén. Expira. No crec que avui us hagi cansat gaire, no? Us he fet una miqueta tranquil·la. Bàsicament hem treballat la zona lumbar i cames i braços, bueno, braços també, Déu-n'hi-do, cervicals, malalties, sí, Déu-n'hi-do també. Bé, ens veiem divendres, sí, ja no sé ni el dia que he vist, això de fer les classes així, sí, moltes ganes de veure-us, això sí. I fins aviat, fins divendres us espero. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Una abraçada. Adéu-siau. Gràcies. Adéu.